La meva presència aquí tan sols és per acompanyar les persones que han estat treballant tot el tema del segon draft del nostre club. Desitjar-los molta sort. Han fet un treball exhaustiu, no solament d'aquests darrers dies, sinó que des que va acabar el draft de l'any passat ja s'ha començat a treballar amb el d'aquest any. Per el que m'ha comentat el Ramon, doncs, tenen moltes esperances en treure jugadors interessants i a partir d'aquí, doncs, res més que encoratjar-vos i que hi hagi un bon treball, una bona feina, i a veure si tenim tot sort i podem aconseguir que algun dia algun jugador dels que comencen aquest draft vesteixi la samarreta del primer equip de l'Espanyol. Presentar la segona edició del draft, una iniciativa que la passada temporada es va iniciar, la veritat, amb molt d'èxit, no? Perquè que un jugador escollit la passada temporada amb aquest draft doncs hagi debutat a primera divisió supera fins i tot com el RAC supera les expectatives fins i tot que teníem. I bueno, simplement donar continuïtat amb aquest projecte, millorant-lo, com lògicament respecte a l'any passat ja tenim un any d'experiència. El que es busca amb aquesta iniciativa tan particular i que realment no tinc constància de que cap equip a nivell espanyol faci un projecte o tiri endavant un projecte com aquest, és, com us vaig dir la passada edició, pues, la Secretaria Tècnica i l'Àrea Esportiva de l'Espanyol rep moltíssims oferiments durant tot l'any de jugadors per vindre amb nosaltres, que puguin ser futurs jugadors de l'Espanyol, del primer equip, i el que vam intentar és, doncs, amb una data concreta, molts jugadors que la majoria d'origen africà, també algun sud-americà, però la gran majoria d'origen africà, pues, concentrar-los en una setmana i que en una setmana puguin treballar amb nosaltres, veure'ls, analitzar si tenen condicions per ser jugadors d'un futur de primera divisió. Els hi brindem aquesta oportunitat. Aquest any hem tingut multitud d'oferiments, hem tingut que filtrar moltíssim i finalment, doncs, seran 27 jugadors que estaran a les ordres a la direcció tècnica durant tota la setmana del Xolo Martín Posse, també ajudat pel Montiagut. Amb aquest projecte, amb aquesta edició del draft, hi haurà 8 jugadors de l'escola de Nigèria, de l'Espanyol, l'escola que vam presentar no fa massa temps aquí mateix. Doncs ja tindrem 8 jugadors que seran dins d'aquests 27 jugadors, doncs 8 seran de l'escola de l'Espanyol a Nigèria. També, ja per acabar, m'agradaria agrair la col·laboració de l'INEF, que estan fent un màster de gestió esportiva, i a través seu una part de la coordinació d'aquest projecte, del projecte del draft. Quan els hi vam explicar, els hi va agradar moltíssim, els hi va semblar una cosa molt novedosa, i a través del Rafael Navarro, que és un alumne d'INEF i que està fent aquest màster de direcció esportiva, doncs ens ha ajudat a coordinar aquest projecte. Aviam, les dates és la setmana vinent, de dilluns a la tarda a divendres, o sigui, seria del 7 a l'11 de juny, a les nostres instal·lacions. Aquests jugadors es quedaran entrenant en horari de matí i tarda. L'equip tècnic serà el responsable, el Xolo Martín Posse, Emili Montiagut i el Xavier García, que és responsable del treball en porters. Estaran allotjats a la residència de l'escola Túrbula, el qual també és una millora perquè els tenim aquí davant. El tema de, a nivell logístic, és molt millor. L'edat dels jugadors és de 16 a 20 anys. També és algo que ha millorat. L'any passat se'ns va colar algun jugador ja amb 22, 23 anys, bueno, i no és l'objectiu que busquem. Tenim gent de Nigèria, gent de Camerún, jugadors de Costa de Marfil, de Brasil, de Corea, Hongria, Colòmbia, França, i Xile i Panamà. L'objectiu de l'Espanyol és fer jugadors pel primer equip. Nosaltres només tenim un objectiu, fer jugadors al primer equip. I quants més jugadors pel primer equip, millor.
Per tant, nosaltres el que hem d'avaluar, els entrenadors, la gent que està mirant els entrenaments, és que tinguin el nivell de dir, ostres, aquí hi ha fusta per jugar a primera divisió. Vull dir, aquest jugador, aquest africà, aquest sud-americà, aquest francès, té fusta de primera divisió. Si hi ha cinc jugadors que tenen realment, nosaltres pensem, fusta de primera divisió, pues firmarem els cinc. Si només n'hi ha un, i si no n'hi ha cap, pues cap.